Bona tarda. L'1 de gener de 2015, les tarifes del transport públic municipal es congelaran i, per tant, els usuaris no hauran de pagar ni un cèntim més del que fins ara paguen. Aquesta és, si més no, la proposta que l'equip de govern portarà avui al ple de desembre, el darrer de l'any. Així, el bitllet senzill seguirà costant 1,45 euros, la T25, 18 euros i la T-Blanca de 5 a 20 euros en funció del nivell de renda. També es congelaran les tarifes tant dels aparcaments públics com dels aparcaments en règim de concessió. Ho expliquem de seguida, serà, però, després de conèixer el més destacat d'aquest dijous. Ho fem en el següent sumari. Terrassa fa una crida als municipis catalans per multar els bancs amb pisos buits. L'experiència garenca s'ha sumat a la de 15 municipis catalans més que han iniciat aquesta via sancionadora. El torneig de Reis de bàsquet del Club Natació Terrassa arriba a la 15a edició. La competició se celebrarà del 27 de desembre fins al 4 de gener i inclourà totes les categories. Octavi Intente exposa fins diumenge a l'Arxiu Tovella el gran mural Kilòmetre Zero. Es tracta d'una obra de gran format que Intente va pintar de forma pública durant el mes d'octubre a l'Escola Municipal d'Art. Amb l'arribada del nou any és habitual i normal l'encariment de productes i de serveis. No obstant, hi ha alguns que no veuran modificats els seus preus. Ens referim a les tarifes dels autobusos municipals. Utilitzar el transport públic costarà igual que fins ara. L'1 de gener les tarifes del transport públic municipal es congelaran i, per tant, no s'incrementaran ni un cèntim. Aquesta és la proposta que l'equip de govern portarà avui al ple de desembre. Així, el bitllet senzill seguirà costant 1,45 euros, la T25, 18 euros, i la T-Blanca, 5, 10, 15 o 20 euros, en funció del nivell de renda. Els criteris per l'assignació a un o altre nivell de renda quedaran més clars a partir d'ara. L'únic que sí que proposem és especificar una mica més la normativa de la T-Blanca, detallar més aquells conceptes que s'agafen de la declaració de renda perquè les persones que en són beneficiàries siguin ben bé coneixedors de què és el que tenim en compte a l'hora de determinar el nivell d'ingressos de cada persona. Les detallem una mica més i les definim una mica més, però segueixen calculant-se el mateix. Totes les fórmules que es fan servir per agafar aquest sou que nosaltres considerem, aquest nivell d'ingressos que considerem que és el que aplica el límit o no de tenir benefici de la T-Blanca, es penjaran a la web municipal. La targeta física de la T-Blanca es renova cada any l'1 de gener. Enguany, però, no es renovarà mentre no es resolgui el contenciós per l'adjudicació del servei de transport. El concurs el va guanyar Moventis, però l'altra empresa que s'hi va presentar va recórrer la decisió al Tribunal de Contractacions. Mentre aquest no resolgui i com que l'adjudicació està cautelarment suspesa, es prorroga el contracte programa de TMS. A partir de l'1 de gener, doncs, els usuaris de la T-Blanca poden continuar fent servir la targeta del 2014. La congelació de tarifes del transport públic només afecta els títols municipals, ja que l'Autoritat del Transport Metropolità ha de fixar encara els preus del sistema tarifari integrat. Segons la proposta de l'equip de govern, també es congelaran les tarifes tant dels aparcaments públics com dels aparcaments en règim de concessió. Canviem de tema. Crida des de Terrassa als municipis catalans per multar els bancs amb pisos buits. L'experiència de Terrassa se sumava ahir dimecres a la de 15 municipis catalans més que han iniciat aquesta via sancionadora. Representants de 12 d'aquestes localitats han participat en una sessió de treball. La Blanca Llerena és una de les 111 famílies que han aconseguit reallotjar-se en un dels pisos del Fons de Lloguer Social de Terrassa. El seu es troba a la Cogullada, on hi viu des del mes de juliol amb la seva mare, el seu marit i els seus 4 fills. Paga 150 euros mensuals. Ha patit 2 desnonaments. Bueno, el primero fue de mi vivienda por hipoteca, que la perdí porque yo enfermé mucho y mi esposo se quedó sin trabajo. Entonces nos quedamos en la calle, pero allí yo no me pude mover porque estaba mal, tenía cáncer, un cáncer metástasis y no podía. Entonces fui a vivir a una iglesia, que es donde yo me congrego. Mi pastor me acogió y tal, y luego pues ya de ahí salimos, fuimos a vivir a un piso donde pagábamos un arriendo, pero luego ya él, porque pudo trabajar, luego ya se quedó sin trabajo, ya no tenía ayuda, no tenía nada. Entonces ahí fue cuando otra vez nos pusieron en la calle, pero allí yo ya me moví con la asistente social.
El cas de la Blanca s'ha pogut resoldre gràcies a la tasca que des de fa un any està portant a terme l'Ajuntament de Terrassa de la mà de la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca i l'Observatori dels Drets Econòmics, Socials i Culturals. En aquest temps, el consistori ha imposat 48 multes a bancs i ha obert prop d'un miler d'expedients, 200 dels quals s'han tancat perquè les entitats han cedit els pisos. L'experiència de Terrassa, la primera ciutat en multar bancs amb pisos buits, s'ha sumat avui a la de 15 municipis catalans més que han iniciat aquesta via sancionadora. Representants de 12 d'aquestes localitats han participat aquest dimecres en una sessió de treball per intercanviar experiències i posar en comú tota la informació per avançar plegats en la lluita per garantir el dret a l'habitatge. El primer missatge que voldríem llançar avui a la resta d'ajuntaments és que no tinguin por, que tinguin sensibilitat social, que tinguin les idees clares, que tinguin valentia i que tirin endavant, que es pot fer, que realment doncs, l'exemple que expliquem, l'exemple que s'ha pogut compartir avui en aquestes jornades, és un exemple d'un fet real, que són aquestes sancions que s'han imposat i són les conseqüències doncs, que han tingut també pel fet doncs, que les entitats financeres han reaccionat davant d'aquesta greu problemàtica de l'habitatge social que tenim a la nostra societat. Des de la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca valoren positivament tot el que s'ha avançat en un any i que cada vegada siguin més les administracions locals que estan responent al problema. Ara asseguren que continuaran treballant per exigir el compromís d'administracions superiors. Seguirem, perquè pensem que és de justícia i que ho necessitem, batallant perquè es canvi la llei, no? Perquè es doni una segona oportunitat a les famílies, perquè s'aturin els desnonaments i per mobilitzar habitatge buit. Precisament demà a Barcelona presentem una nova iniciativa legislativa popular que aquest cop arribarà al Parlament de Catalunya, que bàsicament proposa el mateix que proposàvem al Congrés dels Diputats, però adaptat a les competències catalanes. I des de l'Observatori d'ESC insisteixen que el que està passant a Espanya és una anomalia i que el que cal és voluntat política i actuar amb la llei a la mà per intervenir en el patrimoni en desús. L'administració no només ha de, perquè la ciutadania ho necessita, sinó que està obligada legalment a intervenir sobre tot allò que són incompliments de l'ordenament. Igual que intervenim sobre els incompliments de l'ordenament, per exemple, en matèria de tràfic, hem d'intervenir sobre els incompliments de l'ordenament en matèria d'habitatge. Els participants en la jornada han agraït la tutela que Terrassa està oferint a la resta de municipis en un tema sobre el que hi ha poca jurisprudència i han destacat la seva vocació de compartir i generar sinergies. Una vintena de representants d'entitats i d'associacions ha participat aquest dimecres en una sessió formativa relacionada amb el pressupost municipal. Per facilitar-ne la interpretació, l'Ajuntament ha organitzat aquesta sessió formativa oberta a tothom per aportar-ne els coneixements bàsics. Dotar els representants d'entitats i d'associacions locals i la ciutadania en general d'aquelles eines que els ajudin a desglossar i entendre millor el contingut del pressupost municipal. Si bé l'Ajuntament de Terrassa, dins la seva política de transparència, publica al web municipal el document íntegre dels ingressos i despeses que el consistori preveu tenir en un any, sovint aquesta informació es presenta de manera tècnica i complexa. Per facilitar-ne la interpretació, l'Ajuntament ha organitzat una sessió formativa oberta a tothom per aportar-ne els coneixements bàsics. Que la ciutadania pugui entrar a la web, obrir aquests documents que en principi són inintel·ligibles, no es poden entendre si no t'expliquen abans què vol dir cada cosa. No? A vegades els documents són, hi ha molts números, moltes lletres, moltes xifres i no cal una explicació prèvia de les idees bàsiques, simplement. Des de l'Ajuntament es recorda la voluntat d'anar un pas més enllà en la política de transparència, fent la pedagogia que sigui necessària per apropar més la gestió municipal a la ciutadania. Poder fer una sessió pedagògica, didàctica, d'explicar a la gent perquè pugui entendre el significat dels números, perquè moltes vegades aquesta, ja dic, la publicació és un pas important, que es publiquin, que estiguin a l'abast de tothom, però després també la ciutadania ha de tenir eines per poder interpretar-los, perquè aquests números li siguin significatius. El Quadrant.0 ha acollit la sessió formativa aquest dimecres, amb una vintena de participants que han pogut plantejar obertament els seus dubtes. Des de l'Ajuntament no es descarten noves sessions obertes i que mantinguin aquest esperit pràctic. El ple municipal de desembre, que es farà avui dijous, aprovarà que Terrassa s'adhereixi a la Declaració Universal sobre els Arxius. Aquesta adhesió és un pas més per preservar la memòria històrica i alhora democratitzar l'accés a la informació amb l'administració electrònica.
El ple de dijous aprovarà l'adhesió de l'Ajuntament de Terrassa a la Declaració Universal sobre els Arxius, elaborada i aprovada l'any 2010 pel Consell Internacional d'Arxius i adoptada per la Conferència General de la UNESCO al novembre de 2011. És l'expressió de les exigències fonamentals dels professionals de l'arxivística i la gestió de documents. És evident, doncs, que també ho fem envers de la preservació de la memòria històrica de la ciutat en aquest sentit i també envers de la garantia democràtica de preservar els drets d'accés a la informació per part de tots els ciutadans. A Catalunya hi ha una quarantena d'institucions que han adoptat la declaració, com les Diputacions de Girona i Barcelona o el Parlament, que va ser la primera cambra legislativa al món en fer-ho. L'adhesió de Terrassa és un pas més en l'interès de la ciutat per preservar la memòria històrica, protegir la seva identitat i democratitzar l'accés a la informació. Així, al llarg del mandat s'ha fet una aposta ferma per l'administració electrònica. Es poden fer tots els tràmits en l'Ajuntament de manera electrònica. No vol dir que es facin tots, però sí que es poden fer. Inclús tot el tema de la contractació ja es pot fer electrònicament, fins i tot l'obertura de sobres. I a partir del 15 de gener hi ha la factura també electrònica. Els responsables afirmen que el consistori local està al capdavant de la digitalització i gestió de l'administració electrònica. Aquest 2014 s'han iniciat 18.500 expedients digitals i s'han compulsat 67.000 documents. Només Madrid ha fet un esforç similar. El Comitè d'Ètica Assistencial de Mútua de Terrassa ha celebrat els seus 20 anys d'existència amb una jornada de bioètica. Durant aquestes dues dècades, aquest òrgan ha elaborat guies i protocols per millorar l'assistència als usuaris. La Mútua de Terrassa ha celebrat aquest dijous el 20è aniversari del seu Comitè d'Ètica Assistencial. Aquest òrgan ha centrat la seva tasca en la bioètica, l'elaboració de guies i protocols i l'anàlisi de tots els casos que se li han presentat. Gràcies a això, han pogut incorporar canvis en l'assistència als usuaris per part dels professionals. Per celebrar aquest aniversari, la Mútua ha celebrat una jornada de bioètica en la que han participat expresidents del Comitè d'Ètica Assistencial i altres persones que han estat vinculades al llarg d'aquests 20 anys. També ha tingut lloc un debat sobre el passat, present i futur de la bioètica. Finalment, la professora de la Facultat de Biologia, Begoña Román, ha pronunciat la conferència Valors i virtuts dels professionals. La compra del Terrassa Futbol Club per part de l'empresari navarrès Xuma Peralta és imminent. Demà divendres, l'empresari navarrès es reunirà amb els responsables d'esports de l'Ajuntament amb l'objectiu de presentar l'auditoria que ha fet sobre els comptes del club. Tot sembla indicar que l'operació és qüestió de dies. La compra del Terrassa Futbol Club és qüestió de dies. Aquest divendres, l'empresari Xuma Peralta es reunirà amb els responsables d'esports de l'Ajuntament amb l'objectiu de presentar l'auditoria que ha fet sobre els comptes del club. Si les condicions imposades pel consistori es compleixen, Peralta, que ja fa dies que està gestionant el club amb el seu equip de confiança, podrà tancar l'operació de compra de la Societat Anònima de Jesús Fernández. Ja portem mesos en aquest tema i jo crec que és l'hora de tancar-ho i de tancar-ho definitivament. L'Ajuntament ja ha expressat quines serien les seves condicions. Encara ens falten dos documents. Un document que volem conèixer és el tema de l'auditoria econòmica definitiva. Sí que tenien un avançament. I d'altra banda també volem conèixer quins són els termes d'aquesta venda, aquest lloguer o el que acabi sent. Vull dir, també volem conèixer si ho havien manifestat i la reunió de divendres va precisament orientada en aquesta línia. Una de les premisses que l'Ajuntament va deixar clar per donar llum verda a la compra del club era el conveni que havien de signar el Terrassa i el Futbol Base Terrassa. Aquest pas ja s'ha fet, després que l'Ajuntament hagi acabat fent de mediador entre totes dues parts. Té l'acord, com a mínim tàcit, de les dues entitats, que era un dels problemes també hi havia a l'hora de fixar quina seria durant aquesta temporada la relació entre el futbol base i el Terrassa. L'Ajuntament es va proposar com a mediador i vam portar un document que sembla que ha estat d'alguna manera acceptat. Aquest conveni té vigència fins a final de temporada. Fixa que totes dues entitats compartiran, com fins ara, l'estadi olímpic i que el futbol base col·laborarà econòmicament amb les despeses del primer equip i dels treballadors del club. Això sí, de cara ja a la pròxima temporada, perquè els responsables del futbol base ja van fer l'aportació corresponent per a aquest exercici. El Club Natació Terrassa de Bàsquet es prepara per celebrar de forma especial el 15è aniversari del Torneig de Reis.
La secció del Club Agarenc dedica tota una setmana a l'esport de la Cistella, una setmana que va des del 27 de desembre fins al 4 de gener, amb totes les categories implicades. A més, hi haurà un cicle de xerrades els dies 29 i 30 de desembre i 2 de gener. Una setmana temàtica dedicada al bàsquet. El torneig de Reis que organitza anualment el Club Natació Terrassa compleix 15 anys i per celebrar-ho, la secció de l'entitat ha apostat per un nou format ple d'al·licients. Així doncs, en lloc de disputar-se en un sol cap de setmana, la competició s'allargarà del 27 de desembre fins al 4 de gener i inclourà totes les categories. El torneig que ha estat presentat aquest dimecres aplegarà més de 570 jugadors pertanyents a 16 clubs. Està dividit en 23 categories a partit únic, des del sènior fins a l'escola de bàsquet. Els més petits seran els protagonistes durant el cap de setmana del 27 i el 28 de desembre, mentre que els més grans ho faran el 3 i el 4 de gener. Excepte les dates festives del Nadal, cada dia hi haurà una dosi de l'esport de la Cistella. Fem el 15è aniversari, llavors vam pensar de donar-li una mica més de... no sé si caliu és la paraula, però sí de fer alguna cosa més novedós, no? Si recordeu, el torneig el feien de categoria des de minis fins a cadets. El que passa que l'escola s'ha crescut, tenim molts equips preminis, tenim l'escola de bàsquet, tenim algun mini més, i llavors no durava en un cap de setmana per fer-ho al model antic. Llavors vam pensar en la manera de fer-ho perquè tothom se sentés representat. Aquesta 15a edició del torneig inclourà 3 xerrades, que serviran de lligam entre els dos caps de setmana de partits. El dilluns 29, el protagonista serà l'expert en coaching, Joan Païssa, que parlarà sobre la motivació i la superació personal. L'endemà, el convidat era l'entrenador del Barça B, l'agarenc Aleix Duran, però la seva elecció com a ajudant a la selecció espanyola sub-18 ha propiciat que l'organització busqui un substitut encara per concretar. Finalment, el divendres 2 de gener, l'exentrenador del Manresa, Borja Comenja, impartirà la xerrada Treball per la formació del jugador. I ara, hoquei herba, la selecció nacional espanyola està concentrada a Alacant, on aquests dies juga diversos partits amistosos preparatoris abans del preolímpic que s'ha de disputar a l'Argentina. Ahir mateix, per exemple, va guanyar a Polònia per 5-4. Un dels integrants de la selecció és el terrassenc Sergi Enrique, el qual ha parlat per Canal Terrassa. Sergi Enrique és actualment un dels millors jugadors terrassencs d'hoquei herba. Durant tota la seva vida com a esportista ha defensat els colors de l'Atlètic, amb qui ha guanyat 8 lligues, però fa dues temporades va decidir donar un salt qualitatiu a la seva carrera i marxar a Bèlgica, concretament a les files del Royal Daring de Brussel·les. El defensa va seguir els passos de molts jugadors catalans que van apostar per donar el salt a lligues que estan totalment professionalitzades. En els últims anys, els equips belgues han apostat fort per l'esport de les TIC i la seva lliga es pot equiparar ja a l'holandesa i l'alemanya, fins ara les més potents del continent. El defensa necessitava aquest canvi. I és cert que tenia moltes ganes de canviar d'aires, de viure una nova experiència a l'estranger, per conèixer una altra cultura. I és cert que les coses aquí a Espanya doncs no ajuden, el tema laboral està molt fotut, trobar feina costa i molts d'aquests, doncs, molts jugadors decidim anar a l'estranger per viure aquesta experiència i també per guanyar alguna cosa de diners, també molts. Enrique assenyala que els patrocinadors són clau per potenciar aquest esport i que, tot i que la Lliga Espanyola ha perdut prestigi internacional, l'actual jugador del Royal Daring també veu els seus avantatges. És cert que aquí a Espanya fa 6 o 7 anys hi havia sponsors, venien alemans, venien holandesos a jugar a la nostra lliga, i ara és al revés. Som molts espanyols que anem a les seves lligues. Però això és beneficiari també per l'Espanya, per la Lliga Espanyola, perquè això significa que molts joves doncs, tenen l'oportunitat de jugar a Divisió d'Honor i formar-se molt més ràpid i arribar a la selecció o als equips de dalt de cada club doncs molt més fàcil i molt més ràpid. L'exjugador de l'Atlètic s'ha marcat objectius molt ambiciosos en la seva segona temporada a Bèlgica. A nivell de club, amb el Royal Daring, doncs, tenim l'objectiu d'igualar el que vam fer l'any passat, quedar entre els tres primers de la Lliga Belga, i això significa classificar-nos per la Eurohockey League de l'any que ve. També tenim un altre objectiu que és pues, poder aconseguir jugar a la Final Four, i també és un objectiu personal perquè amb l'Atlètic m'ha quedat una espina clavada no poder guanyar cap Copa d'Europa. Internacional absolut des del 2004 té en el seu palmarès un Champions Trophy i el subcampionat olímpic als Jocs de Pequín. Ara busca aportar la seva experiència a la selecció amb l'objectiu de classificar-la per a Rio 2016.
Parlem de pàdel, èxit de participació i de públic a la quarta edició del torneig de Nadal Pàdel 20, celebrat durant tot el passat cap de setmana a les instal·lacions del club de, del Terrassa Club de Pàdel. Una competició que també va tenir la seva vessant solidària en favor de la Marató de TV3. Èxit rotund del quart torneig de Nadal Pàdel 20, organitzat el passat cap de setmana per l'empresa Elite Sports a les instal·lacions del Terrassa Club de Pàdel. 85 parelles, és a dir, 170 jugadors, van prendre part en aquesta competició solidària, ja que part de la recaptació anava destinada a la Marató de TV3. Es van recollir prop de 500 euros. Es podia jugar dissabte o diumenge. Les parelles guanyadores en la primera jornada van ser la formada per Jordi García i José Cano en primera masculina, Jordi Carrasco i Lorenzo Algaba en segona masculina, Ángel Parrilla i Elisabet Pla en femení, Carmelo Cano i Sandra Corbera en primera mixta i Martí i Marc Coma en segona mixta. Els campions en la jornada de diumenge en categoria masculina van ser Albert Martínez i Oriol Soler en primera i Xavi Arcos i Israel Serrano en segona. Sara Gràcia i Ana Casals es van imposar en l'apartat femení, mentre que en categoria mixta els triomfadors van ser Raquel Bermúdez i Rafa Herencia en primera i Verónica González i Juan Castro en segona. A més dels partits, els participants van poder disputar tie-breaks amb algunes de les figures del circuit català, com l'actual campió d'Espanya júnior, Marc Badia, la campiona de Catalunya, Eli Durant, o Lucía Sainz, parella número 6 del World Padel Tour. No deixem el pàdel perquè diumenge va acabar les instal·lacions del Club Natació Terrassa al Man i Woman Padel Festival, un torneig de caràcter lúdic en el que hi van participar més de 200 jugadors entre l'apartat masculí i el femení. La competició, dividida en 7 categories, anava molt més enllà dels partits, ja que contemplava un ampli programa d'activitats paral·leles adreçades a tots els públics. Hi va haver música en directe i encesa de llums nadalencs, a més de tot un seguit d'activitats dirigides als més petits. El Club Natació Terrassa va quallar una gran actuació al Campionat de Catalunya de Quius de Karate, celebrat diumenge a Vilanova i la Geltrú. La delegació garenca va penjar-se un total de 12 medalles, una d'or, 4 de plata i 7 més de bronze. Carla Páez va proclamar-se campiona de comitè juvenil femení de més de 47 quilos en cinturó taronja-verd. El Natació va pujar-se al segon esglaó del podi de la mà d'Andrea Blanco i Júlia Fontanet, en cadet femení, i de Víctor Galán i Carlos Molina en cadet infantil masculí, respectivament. Pol Frade, Carla Trujillo, Maria Estrella, Iván Lopera, José Hernández, Adrià García i Ilenia Navarrete van ser els representants del Natació que es van penjar la medalla de bronze en aquesta competició de karate. Fins diumenge teniu temps per visitar el gran mural quilòmetre zero que ha fet l'artista Octavi Intente a l'Arxiu Tubella. Es tracta d'una obra de gran format que Intente va pintar a l'Escola Municipal d'Art. També exposa petits dibuixos pintats en blanc sobre cartolina negra. L'artista Octavi Intente exposa a l'Arxiu Tubella el gran mural quilòmetre zero que va pintar fa uns mesos. Es tracta d'una obra de gran format que Intente va pintar de forma pública durant el mes d'octubre a l'Escola Municipal d'Art i ara, un cop acabada, l'obra es pot veure uns dies, però només fins diumenge. No, jo vaig buscar un títol que donés sentit a partir de zero. O sigui, es diu quilòmetre zero, que és de fet quilòmetre O d'Octavi, que és deformant una mica el zero, i en certa manera ho feia vinculat amb, amb que si allò era una escola era gent que començava també de zero a la seva formació artística, per dir alguna cosa, no? I una mica per explicar que segurament després de molts anys d'experiència segueixes estant en aquest zero infinit, no? A l'Arxiu Tubella s'exposen també una trentena de petits dibuixos pintats en blanc sobre cartolina negra. Són espontanis, sense cap pretensió, improvisats i, per tant, inconexes entre si. Amb negre sobre blanc has de treballar molt i a la millor amb blanc sobre negre la gràcia és treballar-hi poc, perquè les llums de seguida et fan pujar els volums i quasi bé que és més un exercici de contenció que d'aplicació. Amb la mostra d'Octavi Intente es tanca el cicle de 4 exposicions abans de Nadal organitzada per Punt d'Art.
El músic Pablo Serrano ha actuat aquest dimecres al local de Punt de Vista del carrer Prat de la Riba. La seva actuació s'emmarca en la presentació del concert circular que es farà el pròxim mes de gener a Parets del Vallès. Pablo Serrano ha interpretat temes musicals de New Age i New Jazz, entre els que destaca els títols Calor Invernal o Alicia en el País de les Meravilles. L'establiment Punt de Vista col·labora en la realització del concert circular, el qual vincula un equip multidisciplinari integrat per arquitectes, metges, psicòlegs i músics terapeutes. La seu de l'Arxiu Històric de Terrassa del carrer Baldric ha acollit aquest dimecres la presentació del número 29 de la revista d'Història Terme. L'acte ha comptat amb la conferència del doctor en Història i investigador del CSIC, Pere Verdés Pijuan. La xerrada ha portat com a títol Els orígens de la identitat urbana a la Catalunya medieval. La presentació del número 29 de la revista Terme ha estat organitzat pel Centre d'Estudis Històrics de Terrassa, l'Arxiu Històric de Terrassa i Comarcal del Vallès Occidental. Aquesta publicació, Terme, va aparèixer amb la voluntat de deixar constància del nostre passat i permetre la divulgació de la major part de les investigacions. La revista s'envia als arxius comarcals, als arxius municipals, a les principals biblioteques de la comarca, a totes les universitats del país i a les grans biblioteques de Catalunya. Hem hagut de fer front als pagaments, aquests diners, i a nosaltres se'n retornaran, no serveix a tots, no serveix a una minoria. La sala Crespi del carrer Major de Sant Pere ha estat l'escenari aquest dimecres del musical dels Pastorets, protagonitzat per alumnes de l'escola Airina de Terrassa. Des de fa anys, el Col·legi Airina desenvolupa diferents activitats solidàries implicant a tota la seva comunitat educativa. En el marc de les tradicions nadalenques catalanes, un grup de mares, pares i professors del centre escolar han dut a terme la representació dels Pastorets musicals solidaris. S'ha representat una versió musical reduïda dels Pastorets de Folk i Torres, afegint-hi cançons. Els diners recaptats en aquesta funció es destinaran a projectes educatius, a escoles de Costa d'Ivori i al menjador social de la Fundació Busquets de Terrassa i Casa Guadalupe de Sabadell. Amb imatges dels Pastorets musicals tanquem edició. Fins aquí l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa Vallès, a la ràdio municipal i també per internet. Bona tarda. En un drac.